I comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis! Bons temps ja de la nostra tertúlia dels dimecres. Aquesta és la nostra clàssica sintonia per donar pas a les opinions, comentaris, estires i arronses dels nostres tertulians sobre temes d'actualitat locals, territorials, estatals, internacionals, però allà en calgui, eh? Aquí no sabem de res, però opinem de tot, que és del que es tracta. Bueno, això és el que passa a la majoria de les tertúlies a Budes i per haver. Toni, què tal? Bon dia. Bon dia a tothom. Avui tinc uns companys excel·lents. Sí. Ara, que fiat, si no coincidíem, i Evaristo, que és un camp de dir, Evaristo, el nombre one. Evaristo, què tal? Bon dia. Molt bon dia a tot. Com han anat les vacances? Pues realment millor que quan no n'hi ha, segur. Bueno, que no, una estàs... mica banyades d'algun puesto. No, però està, però tu no, estàs però... de vacances tot l'any, no? Jo sí. Pràcticament. Bueno, no, xec. Quasi, quasi. Algo faig. És la voz del pueblo, eh? No pots estar quieto. És la voz del pueblo que va per tot el poble recollint. No sé, Rovella, si estàs quieto. I Anna, Anna Bornós, què tal, Anna? Hola, molt bon dia a tothom. Que ja sabem que de manera esporàdica, sempre que pot, ens acompanya per copsar l'actualitat a través de la tertúlia. Tot bé? Tot bé. Tot afinat? Tot afinat. Va, pues. Bueno, hi ha molts temes que tractar, però sense dubte avui les portades dels diaris a nivell estatal parlen del plurilingüisme al Congrés de Diputats i es pot parlar en català, en basc, en gallec, en castellà, i perquè no n'hi ha d'altres, que si no també es parlarien. Podrien arribar a parlar en bable també en algun moment donat o veurem si hi ha algun dia o en la fabla aragonesa. En fi, ja veurem. De moment es dona via a poder parlar l'idioma de cada comunitat autònoma que la tingui, cada idioma oficial d'aquestes comunitats i els pinganillos, eh? I a veure, imatges de que me cae el pinganillo, espera que te lo pongo, que no sento bé. En fi, bueno, és un tema que avança, diguem, en la pluralitat dels idiomes, però que també de vegades, i quan ens ho plantegem, pensem, és necessari? Aquesta és una dels temes de conversa, no n'hi ha d'altres més destacats? En fi, va, Evaristo, que et toca. Que toca? Pues bueno, jo això del pinganillo no és una cosa que m'entusiasme. Ho entenc a les autonomies. Ho entenc que allí s'hi pugui anar, perquè a l'altra autonomia pues, s'ha de parlar l'idioma que té, però a nivell nacional pues, no ho veig necessari. La veritat, i a més en el que costa, és un gasto més. És que l'administració d'este govern només fa que gastar i no prioritzar les coses que són necessàries. I això, pues, què pot valdre l'any, això? Quasi un milió d'euros entre pinganillos i estos que canvien l'idioma i tot això, pues, jo no sé què deu costar, però deu costar molt. I això... Ahir va dir que costava 280.000 euros anuals. No, 280.000 euros d'ara a final d'any. Ah, no van dir anuals? No, és d'ara a finals d'any. Ah. Jo vaig anar de manuals. Però llavors ja s'ha tard. És que pensa que és el cos dels pinganillos més els traductors. Ja s'aproxima una miqueta al que jo dic, encara que no sigui exactament el que he dit. Jo crec que hi ha coses, a veure, quan un està cobert de tot, és igual que aquell que té la casa, que li falten els mobles, li falta la cuina, li falta la nevera, i es compra un Mercedes. Vull dir, les coses són les prioritats. I estem en problemes de falta de l'augment de preus de menjar, l'augment de preu de l'oli, les hipoteques més cares. I el govern què fa? A més de baixar una mica l'IVA en els menjars i en l'oli i altres coses, la gasolina, que jo no sé com se pot aguantar, van augmentar el salari mínim i resulta que ara, i les pensions, i resulta que ens han quedat pitjor que abans, perquè han pujat les pensions i han pujat tots els preus dels altres i ens quedem quasi pitjor que abans. Llavors, la prioritat del govern és subministrar a la ciutadania que pugui progressar en el que és la vida quotidiana d'ells. I ells només se preocupen d'ells. Ara se n'han anat a la ONU a Amèrica i se n'han, no sé si han anat 100 i pico de persones, quan allí realment en 6 o 7... Vull dir, és un gasto terrible el que està fent l'administració. I es diu l'administració perquè ha d'administrar. Però no administrar per ells, administrar per tots els ciutadans que són els nostres impostos els que estan utilitzant per a tot això. Anna. Bé, perdó. Estic d'acord en Evaristo. Vull dir, està molt bé i s'agraeix que al Congrés se pugui parlar en la teua llengua nativa. ¿Vale? Però potser
A veure, evidentment això és un... Te regalo esto para que me des esto. Sí, vale? Sí, bueno, és així de clar, és un pacte. És una ulladeta a Puigdemont, sense dubte. Exacte, m'és igual. Llavors, Evaristo té raó en que s'haurien de prioritzar coses que són molt més importants, com invertir en sanitat, en educació, en moltes coses que mos fan falta. Llavors, no deixa de ser cortines de fum que van ficant per a contentar uns i els altres. Parleu d'això, que mentre no parlem d'una altra cosa. És el que dic un altre dia. Barralleu-vos per fora, que nosaltres dins el castell... Nosaltres dins farem lo cocou. Farem lo cocou. Ahir mateix, jo no sé si els va deixar en molt bona posició, però Junqueras estava a Madrid per este tema, això del Congrés, i va dir que l'amnistia ja estava pactada. I en espanyol. Sí. Home, evidentment, li preguntaven en espanyol, per educació contestarà. Home, però podia portar un traductor al costat. Però és curiós que un diu, no, este encara no hem començat, i l'altre diu, no, però si això està pactat. Clar, jo no sé fins a quin punt li ha fet un flac favor al govern en funcions, perquè és el govern en funcions. Sánchez encara no és candidat. Bueno, encara hem de passar un de candidat. No és candidat, però sembla que ja es veu president. Evidentment. Sí, no, claro, ell s'hi veu. Com dèiem a lo dilluns, sempre que no hi hagi algun tamallazo. Ai, sí, que us vaig estar escoltant. Va, Toni. Bueno, se poden fer diverses lectures. És que tots, i tots tenen raó. Vale? És el que diem sempre, depèn d'on s'hi mira. Per una banda, des del punt de vista lingüístic, és una llengua oficial, és una llengua que té dret a expressar-se cada un en el seu idioma, tot i que hi hagi un idioma comú. Per la mateixa regla de 3, la Comunitat Econòmica Europea, cada un s'expressa en el seu idioma. No fan parlar tothom en anglès o en francès. Sí, clar, però que no hi ha un idioma oficial a Europa. No, però es podria instaurar. No existeix l'esperanto. Se podria instaurar un idioma oficial més parlat al món, que seria l'anglès, per exemple. Vale? Mos agrada, no ens agrada. Correcte. Per tant, des del punt de vista lingüístic, ho trobo molt bé. Suïssa són quatre idiomes i el Parlament aquell parla cada un el seu idioma. Vull dir, creus que la fable o el bable acabaran reivindicant-lo? No ho sé, depèn. Jo crec que s'hauria de mirar uns mínims de parlantes i realment la repercussió que hi ha. De tota manera, no se'ls oblida una cosa, que la política són boig. Vull dir, això ha sigut un oportunisme perquè interessava lo boig pel tema de Sánchez i este Feijó i no sé què, interessaven els boig nacionalistes bascos i catalans, per tant, això ha sigut un pas, bueno, un win-to-win, jo guanyo, tu guanyes. No? Vull dir... Ara em feia gràcia perquè li hi ha un article que feia, segurament des de Coalició Canària demanaran que el Silbo Canari també entre a formar part. Bueno, a veure, depèn, llengua, evidentment. Si fa falta el voto, doncs pues els ho donaran, si no fa falta el voto no els ho donaran. Vale. Després també, per una banda, esta lectura lingüística. Per l'altra banda, la lectura econòmica, home, tal com deia Evaristo, potser hi ha coses més prioritàries que gastar-nos... Jo vaig llegir, i perdona si teniu malaltès, vaig llegir 280.000 euros, que era el cost d'això anual. Tu dius, no, això és el cost d'aquí final d'any, que són 3 mesos, no, pràcticament? Sí. Bueno, jo crec que el que van dir és el cost de... Bueno, és igual, 280.000, 300.000, un milió que deia Evaristo. 4 mesos... Bueno, si extrapoles, llavors sí que serà un milió d'euros. Ara buscant, que és la reina de més o menys. Sí, no, que ja pot ser. El que passa que, bueno, Anna, mentre estàvem, ho mirarà. Realment, llavors, claro, aquí sí que estem d'acord amb Evaristo, que potser, torno a repetir, per a mi sempre hi ha dos pilars fonamentals, que són educació i sanitat, són els pilars fonamentals, i que sempre ens queixem de que ara hi ha un problema de metges, ara no hi ha metges aquí. A Mas d'Enverge fa 6 mesos no tenim metge, ens ve un dia un, d'aquí 3 dies un altre, vull dir, és un desastre. Bueno. Era una previsió prevista. Una previsió prevista, clar, i si no fos previsió no estaria prevista. Bueno, de fet, agafant el fil del que dius, avui llegim una notícia que la Terra Alta, que és una de les comarques més envellides del territori, es queixa precisament d'això, que no tenen metges als pobles petits. Tu parles de Mas d'Enverge, sí, però hi ha molts pobles bueno, de la Terra Alta. Terra Alta m'uneix bastant, perquè tinc el fill meu que viu allà a la Terra Alta, pues, sí. I fa, jo crec que fa 3-4 anys que no tenen pediatra en tota la Terra Alta, no a Villalba o a Batea, no, en tota la Terra Alta no hi ha pediatra, en la qual els toca anar a visitar-los a Tortosa o a Mora d'Ebre o cosa d'aquesta. En un milió d'euros estem parlant, vale, que és poca cosa, però en un milió d'euros estem parlant possiblement de... Pues tot és qüestió de diners. De 20 metges? Per exemple. De 20 metges, per exemple? Bueno, per això et dic, se pot fer una doble lectura. Des del punt de vista lingüístic, de la terra, del sentiment, del nostre idioma, ok, perfecte. Des del punt de vista econòmic, pues, no ho trobo tan bé.
Evaristo, el tema dels metges a les poblacions petites, sembla que la sanitat no acaba d'avançar, especialment a les zones més despoblades. Però a veure, és el que diem, tot això és falta de diners. Falta de diners o malversació de diners o que no estan ben... Prioritzar. Gestionats els diners. Tu penses perquè... que la malversació l'han minimitzat. Sí, eh? Sí, ara si no estan delicte. Bueno, és el que diuen. Jo el que dic una cosa, han augmentat el pressupost de la Generalitat i han augmentat lo de TV3 i lo de les conselleries. Jo dic, això ho trobo molt bé, però creieu que no és més prioritari que tinguéssim tots els metges tal com cal i que no ens falten pediatres i no ens falten altres especialitats que ha augmentat TV3 o que ha augmentat les conselleries? Jo no me n'aniré allà a la conselleria, però sí que vaig quan necessito anar al metge. I és que la prioritat d'ells ja no miren de cara al poble, perquè si miressin de cara al poble ho farien. Ells miren de cara a ells. Allà ficaran amics d'ells, ficaran polítics d'ells, a l'altre lloc també, i el poble... No sé què fem, no sé, és que ens hem donat una drogueta Bueno, possiblement també els mitjans tenen molt a veure, perquè parlen de lo que parlen, perquè sembla que sempre parlen del poder judicial, de l'amnistia, de les prebendes, dels idiomes, en canvi d'allò que afecta la ciutadania, que és la salut, que és el treball, que és l'ensenyament... Seguretat ciutadana. Se parla molt poquet en els mitjans de comunicació. Perquè no interessa, perquè no es fica diners. No dic jo que no facin res, però si no interessa. No dic jo que no facin res, però si ho fan, no té el ressò que tenen aquestes altres coses. Per exemple, no? Canviant de turno. Espera, no canviem de turno. Perquè... Ara tinc una aportació. No, canviem de turno, siguin este. Vale. Sí, seguim un momentet que només dic... Estem parlant, ell ho ha dit molt bé, la seguretat ciutadana. Aristo, què volies dir, Anna? No, que com sóc la xica de les dades, pues bueno, això. Toni tenia raó. En principi, se pressuposta... en total, uns 280.000 euros en tema de pinganillos, traductors... Anuals, intèrprets. Sí, sí, un pressupost final. Anual, vale? Pressupost final anual, Aquí anual no ho posa, bueno, però... Jo vaig quedar amb la interpreto... És que jo vaig sentir d'aquí a final d'any, eh? Jo, bueno... Sí, crec que és correcte, Pot ser. 300.000 euros anuals. Llavors, però bueno, jo no sé exactament... Este article... Suposo que fent una mica de conya, no és un mitjà de comunicació conegut ni res, una mica de comparació més que de conya, diu, menos que una bandera d'Espanya, recordant que hissar la bandera de Colón a Madrid, a la plaça Colón de Madrid, va costar 378.000 euros, més els 10.000 euros de la roba d'anar-la renovant periòdicament. Bueno, en resumides comptes... Podríem que també està mal fet. Exacte, en resumides comptes... Podríem que està també mal fet. Però... És que és això. Vull dir... A veure, Evaristo, que tira la paraula a la boca. No, fent l'encís, canviant una mica el tema... I els ocupes. De la justícia i tot això... No, espera't, bueno... Resulta que... Claro, parlen de progressisme, parlen de seguir avançant. I el progressisme per a mi és que la gent progressi, que tingui més ahorros, que pugui anar millor a qualitat de vida, que pugui tindre la nevera més plena. Per a mi això és millor qualitat de vida. Però el que resulta, que jo no veig el progressisme, cada dia som més pobres. Cada dia anem al mercat i comprem menys del que hauríem de comprar perquè no ens arriba no més. No ens arriba. Després resulta que parlen de la justícia. La justícia també falta el mateix, falta que fiquen més jutges, la policia tingui més suport, perquè resulta que tenim un codi penal que beneficia més els delinqüents que els ciutadans o que les víctimes. La policia no se sent emparada en els polítics ni en el codi penal que tenim i van en preocupació quan detenen algú perquè saben que sortirà més pront ell que la policia firmant la parte. I això... Això ho han de fer els polítics, no ho han de fer nosaltres. Nosaltres els votem perquè ells facin les coses ben fetes. I ells fan el que volen. Mare de la tertúlia, perquè la pregunta era què trobàvem del tema de parlar en català i en euskera al congrés. Sí, però és que, estem parlant ja de no sé què. Vas pegar... Però sense canviar de tema. No, jo sí que voldria apuntar, tornant al tema de la sanitat, que per mi continuaré, no m'enganxo dient del tema dels metges. Nosaltres encara tenim sort, entre comilles, de que estem a una zona que tenim uns CAPs, uns hospitals, més o menys a prop, però penseu la gent que viu a zones rurals. La gent que viu a zones rurals és un desastre. Tenen un metge que es va un cop a la setmana. Sí, però cada dia viu més de menys... No, a veure, batea, són 3.000 habitants. Espanya vaciada, saps per què se'n van? No, espera, però no vaig estar a lluny. Anem aquí a la Terra Alta, que hi ha pobles de 1.000 i 3.000 habitants, no són pobles de 100 habitants, d'acord? Després una altra cosa, que estic d'acord amb el que lligaria el que deia Evaristo i el que deies tu. Els polítics no els preocupa això.
me jugaria una orella a part de l'altra, que tots ells eren una mútua privada. Sí, segur. Jo no he dit que no es preocupi. Jo he dit que mediàticament, Perquè, clar, jo estic segur que aquesta gent, vamos, tenen una mútua privada en la qual, bueno, suposo que el temps d'espera, el temps d'atenció o la disponibilitat que trobes és totalment diferent. Jo no tinc mai mútua privada, eh? És totalment diferent a la seguretat social. Clar, llavors no són conscients que la millor per una operació, com algun company d'aquí tingut, dic esperar 6 mesos o cosa d'esta, no? O que l'altre dia, com el cas meu, que em demanen un ajudant especialista, i diu, ah, no me'l passes, atén-lo tu, al metge de cabecera. Home, doncs el metge de cabecera li passa. Conta. És ver o no? Resulta que hi havia un míting que feia un ministre, un poblet, no diré quin, i va començar, bueno, a totes les aventures que feien i no sé què, diu, i vinga, ja a més farem un pont. S'aixeca un d'allí i diu, escolta, senyor ministre, si no tenim riu. Vaiga. I es queda una mica pensant i diu, pues portarem un riu també. Això t'explica... Bueno, sí, jo tinc una... Que això és cert, eh? Un escolta xòfer d'un ministre que va baixar aquí al territori, va fer el seu parlament, va dir, tots aplaudim, va pujar al cotxe, i ell això m'ho va dir, el que conduïa. Diu, has vist? Diu, ja he dit el que volia escoltar. Au, una manera que... Però és que és així. Però ho va dir així mateix, això m'ho va contar la persona que portava el cotxe. Ara es diré una cosa, vale? Això ho he viscut jo de primera persona. El poble nostre, ara han canviat el xip, ara el pregó de festes el fa una persona del poble. Però ha sigut jutge de pau, ha sigut metge que es va jubilar ara, ha sigut com José Juan empleat de l'Ajuntament molts d'anys. Perfecte. Abans venien polítics. Aquí imposta també. Aquí imposta també. Perfecte. Abans venien polítics, ho dic, lligaren això que dius tu. I venien, perquè suposo que interessava políticament pel tema de peles i està bé, no? Va vindre en su dia Artur Mas i conseller, gent d'esta. El discurs era sempre el mateix. Claro. Sempre el mateix. ¿Vale? Jo crec que aquesta gent agafa ben el subsecretari o el subsecretari. Busca-me un discurs o terres de l'Ebre. Escolta, perquè això de Mas de Merge em para i què ha dit. que li pregunten al foraster. Sí, perquè en aquell temps potser no hi havia tanta Wikipedia com ara, que ho trobes tot, i sempre era el mateix. Que veia un Mas que no sé què, que abans del terme de la galera... Que va caure un globo. Que va caure un globo... És que sempre era el mateix. Aquí el barro perquè el fill del pont, no? El que dius tu. I els he dit el que volien sentir. Claro. Sí. Claro. Molt bé. Això pel que fa a la sanitat, estàvem parlant d'aquesta necessitat. No és broma. No és que broma. Es fiquen, que s'arromanguen. Jo crec que estem en una situació, jo diria que fins i tot, d'un cert perill de cansament social... que pot portar a coses que poden ser pitjors, perquè al final, sempre ho diuen els abuelos, mentre tingui un tros de pa a casa, la cosa està tranquil·la. Però no sé si estem en aquest tipus de societat que en tindre un tros de pa a la taula s'ha conformat. No ho sé. És un tema... Jo no sé, el que passa és que tampoc jo veig resposta per part de qui toca, del delegat de Sanitat, o no sé qui toca, tampoc veig una resposta que dona la cara i no, està previst això, està previst allò, no ho sé, tampoc veig que... Dia que passi de campany, no? Vull dir... Sí, a veure, lo que passa que... Bueno, i això no ho dic jo, vull dir, ho han dit autoritats mèdiques en més coneixement de causa. Per exemple, a les nostres terres, el problema de que vinguin metges qualificats és que la majoria d'estos metges, què passa? Quan acaben la carrera es volen quedar als llocs on està lo cotarro, la investigació, lo interessant. Vale? I vindre de metge de família en un poblet allí ja perdut a la muntanya, pues, bueno, i no és el més interessant, però això s'ha d'incentivar d'alguna manera. I ara, gràcies, que venen molts de sud-americans, la majoria de metges de família són sud-americans. Sí, no, i per sort, a veure, jo parlo per la meva experiència, molta gent d'altres comunitats autònomes estan venint aquí a treballar. Jo fa un any vaig tindre una doctora de medicina interna que era valenciana. I xapó. No, val a dir que, cuidao, lo que estem criticant del tema de falta de metges, tot el contrari, o sigui, jo lo als que estan, vull dir que fan el que poden i més, vull dir realment, dins de les seves possibilitats. Hi haurà de tot. Sí, hi ha de tot, perquè hi ha casos que dius,
Sempre hi ha algun cas que sí, però... Jo estic molt d'acord amb tu, però a part d'això de que volem viure el d'allò, també hi ha un altre problema, que és lo pago. Que sí. Perquè, diu, venen hispanoamericans, perquè quan cobra un hispanoamericà de metge aquí? No tinc ni idea. No tinc ni idea. Home, barista, no. 800 euros? No, jo crec que no. De barista, no, pot ser, home. Però aquí o allà... Pregunto, 800 euros? Aquí? No, aquí han de cobrar el mateix que cobren un d'aquí. No, a veure... No, perdona. Sí, home, sí. Aquí si estan... Un metge d'aquí... Sí. Cobren més que els que venen de fora. Jo crec que no. Això dit per un metge, eh? Home, perquè igual no. Tinc més antiguetat, no més trienis, especialitats... Si ve un de fora no pot tindre antiguetat. Home, clar, però... És que bueno, però el salari ja no mínim... Ja no és comparable. Exacte, el salari jo mínim... Jo no ho crec, no crec. Hi ha d'haver uns estatuts, hi ha d'haver una és cosa... És com aquell empresari que hi ha un treballador que cobra 500 euros, l'altre 1.000, doncs agarrarà aquell de 500. No, però... Jo no estic d'acord amb això. A la missió pública hi ha uns sous que estan establerts. Te parlo dels metges de capçalera, per aquí no et parlo... Sí, però està a la missió pública. Està a la missió pública? No, però hi ha uns baremos. Si hi ha una normativa, pues ja no ens veremos. Averigüeu el que cobrem. Jo això que dius tu, Anna, dels metges... Jo tinc una teoria, eh? I algú m'ho ha corroborat, algú m'ha fet ja. A banda de que es queden al meollo, perquè hi ha més possibilitats de desenvolupament i tal, també hi ha possibilitats de guanyar-se la vida per les tardes. Ah, i tant. Treballen a mútues, i tinguis privades, hi ha consultes privades. I tant. Cuidau, eh? Sí, molt sí, més sí. Que aquí. Sí. Perquè sí, la sí. Mútua, la Federació de Futbol, té una mútua al Quirón. I tant. Claro, tot això també ajuda, la eh? La Tecnon, la... totes les que vulguis. Claro, i treballen pel Mediu Social i per la tarda guanyen tant o més treballant correcte. A les privades. Sí. I aquí no hi ha tanta possibilitat. Completament d'acord. Vale? O sigui que tot s'ha de dir, eh? Tots, sí. Independentment de que hi ha més possibilitats, la vida és més completa... Hi ha més possibilitats en tot tipus. Exactament. Jo vaig parlar amb un metge, té nom, però aquí no el diré, claro. Home, clar. I va dir, diu, jo me fan jubilar als 60 anys, però jo seguiria treballant. Perquè, bueno, els 60 anys, un metge, i els 65 anys... Els 60 anys, almenys, no els jubilen, eh? Els 60 o 62, bueno, no sé, exactament. No, diu, jo seguiria treballant, no, sí. No, som els mestres, eh? Bueno, seguiria treballant, i no m'han acceptat, preferissin vindre un d'allà de fora, perquè, diu, perquè aquell li pagaran més. Bueno, i per això, perquè aquest home tenia 22 trienis d'antigüetat, i tenia un plus de no sé què... Escolteu una mena. Els metges, quan més grans són, jo vaig a un metge a allò que té 70 i pico d'anys... I què vols dir en això? Sí. Pues que un capacitat d'un metge no és un paleta que va pujar en una escala. No, pues, claro. Un metge sí. Té coneiximent al cap d'acord. I té un material. Jo, de tot el que has dit, el que no estic d'acord és que un que vingui de fora cobra menys. No, a veure, no. Escoltem bueno, una cosa. Escoltem una cosa, que sí varien els sous de les comunitats autònomes, eh? Sí, ah, això sí. També. Perquè, precisament, en Andalusia el salari brut d'un metge de família és d'uns 50.000 euros. A Aragó, de 51. A Astúries, de 51. A les Balears, de 51.000. A Canàries, no? De 53. Sí. A Cantàbria, 51. A Castella i Lleó, 49. Castilla-La Mancha, 49, o, per exemple, a Galícia, 52. Estem parlant de sous bruts sí. Al metge de família anual, i això varia, depèn la comunitat autònoma. Clar, perquè marca uns preus propis comunitats. Claro, sanitat està transferida a les comunitats autònomes. De tota manera, Manel... Però és evident que si tu treballes per al Servei de Salut Catalana i ets un metge siguis de família, cobraràs el mateix si ets peruano, xileno... Estic totalment d'acord. Una altra cosa que madrileño, una... andalús o català. El que passa que és el que li diuen ell. Una altra cosa que tinguis un complement, però, que tinguis 10 trianes, que tinguis un complement perquè ets el cap d'aquell puesto, això sí. Si teniu raó, vosaltres com és que la majoria de metges que acaben la universitat aquí, que d'allò se'n van a França, se'n van a Anglaterra... Perquè no paguen aquí. Més allà, segur. No, perquè allà paguen més. Perquè allà paguen més. Pues bueno. No, però estem parlant de països. Però ara estem parlant, jo que hi ha gent que per solucionar això és econòmicament, per solucionar aquest problema. No, tu has dit que els que venien de fora cobren menys que els d'aquí. Però els que venien de fora, això me va dir un metge a mi. Jo no estic d'acord. Jo tampoc. Pues bueno, pues bueno. Ara, si este metge tenia 60 anys, era el cap de secció i però tenia 15 trienes d'antiguitat... El problema de sanitat és un problema de pressupost. Això està claríssim. Això està claríssim. Exactament he dit, agarren metges de fora perquè els surten més baratos. I això no m'ho he inventat, jo m'ho ha dit un metge d'aquí. No podem... Podria dir més coses encara, però no cal dir-ne tantes. No estem dient que t'ho hagués inventat, eh? No podem. Si tu dius això... Ho posem en dubte. A veure, Baristo, això tot com diu Manel està fet de Generalitat i això són públics, són fous públics, són publicats, no? Escolta, quan fan un pressupost un ajuntament o d'allò, si tira la baixa, fan pressupost i varien... Però tu imagina que un funcionari de presons, no?
cobre més un que sigui espanyol que un que sigui sud-americà treballant a la mateixa empresa. Clar, no té sentit. Això és impossible. Són dos temes diferents. Home, no. És el mateix, són funcionaris tots. Funcionaris, són funcionaris. Són presons, vull dir, és una altra cosa, és molt delicat, això. Bueno, doncs és igual, jo què sé, qualsevol cas. Mestre. Sí, de mestre. Un mestre. Un mestre, que cobre més, a quin post un mestre per ser ampostí que per ser de fora. És impossible. I si ocupa la mateixa plaça, claro, el mateix col·legi, però, té que cobrar el mateix. Dius, los d'Espanya se'n van fora perquè cobren més, sí. Però també los de Cuba també se'n podien anar a Anglaterra, no? Ah, igual tenen un problema idiomàtic. Igual tenen un problema idiomàtic, igual, no sé. Però això no és un problema França, nostre. Que aquest, no, ara, no, com és que ells venen aquí? Jo torno, gràcies que venen aquí. Però, Baristo, que en tenim poll, que en tindríem menys. No fessem lo bollo gros. No, no. Si lo cubano que vulguin a Anglaterra, que se'n vagi, a veure si haurem de destinar la tertúlia a saber no per què un cubà no s'ha anat a Anglaterra. Jo crec que del 5... Home, però el que dieu és que venen aquí... I gràcies, que si no en tindríem. Cobren el mateix. Pues, home, si cobren més allà quan no ho paguen... Pues, també home, el que passa que l'avió ni vol pot anar a Espanya, entenc, que pot anar a França. Entenc que també, si venen aquí, deu ser perquè cobren però, més clar, que el seu país d'origen. No, i a part, perquè la, que Baristo, la llengua és comuna. Clar, no, però és que Baristo està barrejant temes. Primer no, ha dit que aquí... I, sí. És que van a Espanya, a França, Baristo, la Baristo, la mateixa? És Baristo, però no barreges temes, perquè tu has començat dient que aquí a Espanya cobra més un metge d'aquí que si és de fora. Això ho has començat dient tu. I ara m'estàs dient que, claro, que no se'n va a Anglaterra... Però, perquè... És igual. No, bueno, comentaves que te volia... Lògic, i després me dius que la gent se'n va a Anglaterra perquè Anglaterra cobra més que Espanya. Això és un altre tema. Claro. Això és un altre tema. Bueno, va. Bueno, va. Deixem estar... tema de metges, que ens només comptes falten metges. Falten metges. Sí. I des d'aquí vull reivindicar que vull fer, estic a punt de fer una plataforma Mas d'Enverge per demanar un metge per al poble. Pues molt bé. Pues molt bé. Que sapiguéssiu que Toni Iniesta està liderant una plataforma... Per demanar un metge per a Mas d'Enverge. Pues perquè ara tenim un metge cada dos dies a la setmana i ve qui ve i cada vegada un metge diferent i això no... No. No, home, no pot ser. Això dona més a llun, per demanar això. Bueno, escolteu, els pensionistes. Avui, Diari de Tarragona, la portada dia que la meitat dels pensionistes no arriba al salari mínim interprofessional. La meitat no arriba. Eh? La meitat de pensionistes... Ara, quan és el salari mínim professional? Mil i poc? Està mil i... Mil i poc, no? Mil i poc, no? Sí, ara t'ho dic. Però, bueno, en definitiva és això. Pugen els preus, fins i tot els preus dels aliments crec que han pujat un 4%. Puja la benzina... puja tot, perquè quan puja la benzina puja tot, quan pugen els aliments, quan puja el transport, puja jo què sé, la paqueteria, clar, puja tot i en canvi els sous s'han quedat allà, ja ho veus, que no s'arriba ni al sou mínim interprofessional, bueno, interprofessional la gent que al final segurament acaba fent i tot ajudant les famílies en això que cobra. Exacte. I gràcies que van canviar no fa molt el sistema de pensions i ara es revalorigen en base a l'IPC. L'any passat les pensions van pujar quasi un 8%, no sé quan era, no? Vull dir que... Sí. I el sou mínim dels treballadors també s'ha quedat curt. No, a veure, bueno, jo el que sí que tinc que dir aquí i trobo una mica indignant és que una persona que ha treballat 40 anys de la seva vida, per dir alguna cosa, 40 o 45, perquè la generació no, que anava davant nostre, començaven a treballar la majoria als 15-16 anys. Vale? Feien lo bàsic, als 14 o 15 anys i es ficaven a treballar. Sí. Sobretot als 65 anys, treballat quasi 50 anys aquesta gent. Clar, com que suposo que molts la base de cotització pues, devia ser la que era, què passa? Que arriben a la pensió, estaven a pensions més llioses, és el que dius tu, de 900 euros que no arriben als 1.000 euros o als 1.100. Sí, euros. Sí, no, ni a vegades ni això. Menys, el salari mínim interprofessional a Espanya sí que aquest 2023 és de 1.080 euros bruts. 1.100 no arriba, sí, 1.080 euros. Bruts. En 14 pagues. Vale. Jo sí que trobo denigrant que el sistema de pensions hauria de ser en base als anys cotitzats, independentment de la base. Vale? No és el mateix cotitzat per 1.000 euros que per 3.000. Correcte. Vale? Però també que tinguis en compte els anys cotitzats, perquè sembla una mica lamentable que una persona que ha treballat 50 anys o 45 arribi i damunt el que dius tu. Després els diners encara, tal com està el pati, encara ajuden els nets. Els compren sí, les zapatilles sí. dels nets. No? I tant. I els fills. Una altra cosa. Els anys i el que han cotitzat. Ho he dit. Els anys i la cotització. No de temps, sinó la base de cotització. Ah, jo ho he dit, Evaristo. Sí, no és el mateix cotitzar per 1.000 que per 3.000. També s'ha de tindre en compte. Vale? Però, en resumides comptes, clar, m'estàs parlant de la meitat dels jubilats. I els jubilats és un tant per cent molt important de la població. No sé les estadístiques. I cada dia més important. I cada vegada és més important. Vale? Més. Ho dic jo perquè el país està empobrint-se. O sigui, si resulta que la meitat dels jubilats no arriben al sou mínim professional... i no sé exactament, però potser el 22% de la base activa d'Espanya són jubilats, doncs bueno, això t'ho diu tot, no? Extrapolant sí, el sí. tema. El que passa que també és complicat, clar, solventar-ho, perquè cada vegada, com dieu vosaltres, som més, la piràmide que en abans s'està invertint. Exacte. Cada vegada som més dalt i menys baix, que són els que ha de mantenir, perquè clar, el que t'has cotitzat durant els teus 30 anys d'experiència, o 35, 40. O 40, los que siguen, vale,
no et suporto tota la jubilació, menys que ja t'ho estàs girant dels altres. Claro. I si baix cada vegada n'hi ha menys, li... podria tenir un problema. És complicat. Pensa que hi ha més de 9 milions de jubilats. Eh? Quants? No, més de 9. 9 milions 120.000 jubilats, ja. Pensionistes. Sí. 4.600.000 homes i 4.600.000 dones. 9 milions, quants habitants són a Espanya? Més o menys, 40 són a Espanya, de milions d'habitants? No, quasi 50 ja. 50 quasi ja? 50? Sí. Me vaig quedar als 40. No feien un tele que es diria als 40 milions, no sé què. Ja. 300, ostres, això... 300 milions. 300 milions era. Bueno, a veure, no sé, vos cedixo la paraula del tema de pensions i tal. No... No, a veure, després hi ha una altra cosa molt problemàtica i molt... Bueno, són 47 milions. 47 són? 47 9 milions? 47 i mig. És una quinta part, quasi un 1%. Eh? Mm-hmm. Sí. Jo dic un 22 per damunt. O sigui... Després hi ha un altre problema, que els bancs d'aliments, l'altre dia van sortir els almacens i estan quasi buits tots. Sí, estan en alguns... I és un altre problema, això, eh? Perquè la gent que no té diners va allí i si no hi ha... No hi ha menjar, què ha de fer? Bueno, els bancs d'aliments se nutrixen bàsicament d'aportacions que fan els particulars, bàsicament. Ah, però si cada vegada els particulars tenen... No, tenen menys poder adquisitiu. El que diu el que fan és, escolta, jo també ho necessito per a mi. Ja està, no, estic d'acord. En vez de que abans posaves, pues, jo què sé, una botella d'oli, un paquet d'arròs i un paquet de macarrons... L'oli no pots posar. No, ara l'oli no el pots tocar, ni per tu. Jo recordo que l'altre dia escoltava un comentari que deia... Te'n recordes quan llançàvem l'oli de la llauna de l'atún? Quines locures han arribat a fer. Sí. No ho sé. Baristo. Sí. No, després hi ha una altra cosa. I per cert, també, un acudit que l'altre dia sortia, que surt un al carrer, diu, m'he ficat una taca d'oli al jersei, diu, para que veig en cantines. Que sóc ric, no? Avui l'he llegit, És d'oliva. De de colza o això, no? Riem, però... Sí, però... Després hi ha una altra cosa que vaig sentir la de dir als empresaris i als autònoms. Jo també ho he pensat moltes vegades. Com és possible que hi haguen 3 milions de parats i que els empresaris i els autònoms no troben treballadors, ni qualificats ni no qualificats? Com és possible això? Algo està malament? Si hi ha 3 milions de parats, com és que no hi ha treballadors per les empreses ni pels puestos? Algo està fallant? Renuncien a treballar la gent que però, és el paro? A veure, s'hauria de mirar exactament si és un treball qualificat o no. Clar, si jo busco un enginyer i al paro no hi ha cap enginyer, no podré contractar ningú. No, és que no parlaven d'enginyers, parlaven de camareros, d'obrers, parlaven d'allò. Bueno, llavors la pregunta també es faria al revés, jo. L'empresari, les ofertes que fa... estan en consonància, vull dir, no n'abusen en tema de camareros, de treballar tota la setmana, tots els dies, i cobrar el sou mínim si arriben i no deixen-se cap dia, en algun cas? No, però el govern està per regularitzar no? Ah, sí, però ara vaig dir... Està per regularitzar això. Una, que el senyor que cobre lo paro i troben un puesto de treball que sigui normal i qualificat, que no estigui al paro, perquè hi ha molta gent que preferís estar al paro. Això és altra cosa. I dir, anar cobrant cada mes, i busco una faeneta, xapucineta... Si no recordo malament, al principi del paro, quan vas començar el paro, a la segona oferta que tenies de treball i no acceptaves, perdies el paro. És que això és el que diuen els empresaris, que s'ha de regularitzar, això del paro. No pot estar una persona... Tu tens l'oferta que s'ha cobrat per tu, sí. Vale, però la segona que dius que no, escolta'm, si no vols treballar... Ja t'apanyaràs. Perquè això és una carga... que després podria servir per altres coses, aquesta carga que té dels parats. Bé, hi ha molts de factors. Home, podem mirar... Hi ha 2.600.000 parats, que això pues, tots tenen la seva aportació que passa que econòmica, també pot ser gent que segurament això es podria reduir en un 20 o un 30%. De dir, bueno, és que hi ha gent que potser entre en el que cobren del paro, si foten algun negre i van usar caragols o rovellons, m'ho invento, i tal, perquè he de treballar. I si damunt, com que no els vols venir, tinc una ajuda que m'ajuden a suportar... Bueno, però clar, tots ens diuen que han de ser bons ciutadans i han de contribuir, i clar, diuen, home, no, si potser no faig res en negre, tu paga l'IVA i paga tots, i fas així, home, clar, però és que he d'arribar a final de mes. Clar. Escolteu una cosa. I si faig una obreta a casa... Això no ho dic, fiquem-nos-la amb el cor. I després he de pagar el 21% més d'aquesta obra... Fiquem-nos-la amb el cor. Pues, els que estem aquí, jo sigui el primer, de dir, hòstia, m'ho fa sensiva millor. Segons quina... No, està claríssim. Però clar, és que si tu estàs bé econòmicament, dius, bueno, doncs vinga, pago l'import, pago el 21%. Però quan les coses van estretes, dius, aixec, he de canviar... un termo, jo què sé, qualsevol reparació. O vols en IVA, home, l'IVA representa que és un 21 més de la factura. Saps quin és el problema dels IVAs? Que, clar, el consumidor final, que som la gent de peu, m'ho traguem tot. Clar. Perquè les empreses no repercuteixen. Clar, les empreses, l'IVA, és un impost que ells no se'n venen... A veure, lo compensen. Lo compensen. En resumida, descompte, és una l'energia ni se crea ni se destruï, es transforma, no? Sí, és així. Però la gent de peu, te'l tragues tot. Però és un 21% del que compres, eh? O sigui, te compres tu una cosa, un aire que val 1.000 euros,
és de pagar 210 euros de IVA. Exacte. Claro. Però el problema que és... Però ara tu compta que beneficia d'allò. Que a l'any tingués uns gastos de 1.000 euros al mes, que són 12.000 euros, suma-li el 21%. Claro. Pues imagina't, has gastat 2.500 euros que més a l'any. Que tu directament no els disfrutes. Sí que directament els diners indirectament són per la sanitat. Sí, sí, per sí, comprar, sí, sí. Són per a comprar pinganillos. Per a pagar els metges... Per a pagar més els metges d'aquí que els d'allà. Per a pagar... Els metges d'aquí més que els d'allà. Històries, sí. Exacte. Que busquen, sí. Sí. Però el problema és que vosaltres ho fiqueu tot al mateix sac. Hi ha persones que no paguen l'IVA i podien pagar-lo. Això ha passat ara, o sigui, passava abans, passa ara i passarà sempre. Igual que falta control per a la circulació, per a moltes coses, és que no hi ha control. Se governa, no se sap governar. Pues tampoc hi ha control per a moltes empresaris del tram de l'hostaleria, que estan treballant 7 hores, 7 dies a la setmana i 10 hores cada dia. T'estic dient que falta control de tot, no se sap governar. Evaristo, vaig a dir-te una cosa que vaig sentir l'altre dia. A Madrid i no sé quantes comunitats més, els rics no els ho cobren els impostos que toca, perquè és que si no se'n van. Sí, però mal fet. Vale? Sí, sí, sí. I en baixar, i en canvi, a Catalunya... Però se'n van a on? Altres comunitats autònomes. Altres comunitats autònomes que paguen menys. Pues que facin el mateix. En canvi, van demostrar que a Catalunya se paga més impostos i havia augmentat el percentatge d'empresaris que estaven aquí. És a dir... No, la veritat, no s'entén. No s'entén. A Madrid, tal com dius tu... Però... Van vindre els empresaris que diuen... La política Ayuso va baixar l'impost de successions i donacions, sí, claro. No sé què, i patrimonial, lo va baixar bastant en relació... Bueno, crec que l'han posat a zero. L'han posat a zero. Qui? Ayuso. A Madrid. És que jo... Però clar, és un impost que t'afecta les grans fortunes. A la gent de peu no ens afecta això. Bueno, a la gent de peu t'afecta depenent... Depenent del patrimoni... Si et deixen una casa... Sí. Jo crec que és l'impost més injust que hi ha. Total. Una persona que és pobreta, que hereda una casa de sa mare... i que hagi de pagar allò, i si no que la vengui. Jo he vist persones que... No, i si no renuncia. Que no volem... L'herència no la volem perquè no la podem pagar. T'afegiré més, totalment d'acord amb tu, però t'afegiré més. Tu compres una casa, pagues uns impostos. Exacte. I ja pagues un IBE, un IBI o un... I després la contribució, pagues tot i la contribució. Cada any pagues impostos. Sí. I quan la vens, has de pagar impostos. Si no és només el moment de vendre-la o de donar-la als fills, sinó que és ja... Sí, però clar, és que quan la rebrà el fill... continuarà pagant impostos, claro. Però ells volen més diners d'esta transacció que és, fill meu, he estat tota la vida ahorrant per tindre un pis, això és molt injust. És totalment injust. Ara, una cosa és, no, és que jo lo dono a una fundació privada, no sé quantos. Jo... Mira, però a la família, un hereu directe de sang, és que trobo tan injust aquest impost. Jo això que dius que les empreses s'han quedat molt aquí a Catalunya i hi ha moltes, en això no estic totalment d'acord, perquè resulta que... No, jo no he dit empreses. Parlava de particulars. He dit famílies. He generalitzat dient rics. Bueno, és que els rics, la majoria tots tenen empreses. Bueno. La majoria, eh? Bueno. I això t'he dit... Que... O són youtubers, avui en dia. Això t'he dit... I se'n van a Andorra. En això te faré la virtut... Però alguns tornen. La virtut de que Catalunya abans era la locomotora econòmica d'Espanya, sí. I ara és el vagó de cola. No, tampoc és el vagó de cola. No, tampoc no és el vagó de cola. Tampoc no considero que sigui el vagó de cola. De ser la màquina econòmica ha passat a ser uns dels vagons de... Anem a parlar d'altres temes. Hem parlat dels pinganillos, hem parlat de pensionistes... Dels metges. Hem parlat dels metges. Anem a parlar ara de l'incivisme. Això ho hem parlat també l'altre dia. Sí, ho dic perquè l'alcalde d'Amposta, en unes declaracions aquí, Amposta Ràdio, al programa setmanal i després a una televisió, parlava de tot allò que fa referència a l'incivisme i les mesures que es volen prendre des de l'Ajuntament d'Amposta. Anem a escoltar-lo. I jo he insistit molt en els regidors, sobretot en acció climàtica i en serveis, però també en governació, en la necessitat de fer un pla conjunt per a començar a ficar fil a l'agulla en aquesta situació. Una situació que també vos dic, la detecto generalitzada a la resta de municipis, d'arreu. Hi ha una certa deixadesa per part de la ciutadania, ne trobem moltes, hi ha molta gent que la sancionem, però els expedients sancionadors són molt complicats, són molt enfarragosos perquè tenen forquilles, és a dir, quan tu fas una sanció i tens una forquilla que diu entre 30 euros i 100 euros de multa, això vol dir que has d'obrir un expedient sancionador. Ara modificarem l'ordenança de policia i bon govern i les sancions seran fixades.
I d'esta manera li direm a base que mos ho gestione tot. I si tu deixes una bossa de basura damunt d'una paperera o fora d'un contenedor, seran, no sé si serà això, però seran 50 euros. I serà multa directa. Ja no serà un expedient sancionador, que és molt enfarragós a nivell administratiu, i això al final el que fa és col·lapsar-nos l'administració. Ara estem en l'ADN dels gossos, l'hem adjudicat ja a una empresa de Cerdanyola. Engegarem el tema del cens de gossos, de la gestió de l'ADN, i començarem a sancionar. I hem de gestionar això a la plaça d'Olfoventes, en els xiquets que surten del col·le de l'institut i l'embruten tota, i hem de fer això a la plaça del Mercat, i hem de fer això a la plaça Sant Jan de la Ruel, i hem de fer això a l'avinguda Santa Bàrbara i a tot arreu, perquè la gent utilitza els cossells de basurero, i no té sentit, i jo crec que nosaltres hem d'assumir la nostra responsabilitat com a govern, però la ciutadania també, aquella que no ho fa bé, que molta ho fa bé, ha d'assumir la seva part. Sí. Bueno, pues estes són les paraules de l'alcalde, sí, que sembla que es van conscienciant de que s'ha de ser més contundent a l'hora de lluitar contra l'incivisme, que en campanyes conscienciatòries de vegades no n'és prou. Si em permets un incís, és un tema que lliga en això, si no ho diria, és un tema greu. Esta nit passada no l'altra, a Jesús, sí, a Jesús, que està aquí al costat nostre, algun gambert de fer una gràcia va cremar quatre cotxes. Sí, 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 l'han detingut, l'han detingut. La pèrgola, que és el que diuen. Mm-hmm. Això fa... No res, del dimarts. Dos nits, sí. A més, sembla ser que és un xaval del poble, que no està massa afinat pel que diuen, però bueno. Però, va, tot sabeu que durant... Però bueno, dic, jo lligant el que veig l'incivisme, que tal com deia l'alcalde, no és només un tema d'Amposta, que és no, un no. tema general. No, és un tema generalitzat. Hi ha un estudi que diu que després de la pandèmia s'ha notat una espècie de... De més cafre, la gent s'ha fet més, sí. De canvi de comportament social, no sé per què. Bueno, jo diria que durant aquests temps passats s'ha parlat molt d'això. Jo vaig trucar-li a l'alcalde dient que m'alegrava que es donés compte de l'incivisme que hi havia, però ja feia un munt de temps que estàvem parlant de l'incivisme i s'havien de prendre mesures. Jo li vaig explicar i li vaig dir-li que m'alegrava de que, a veure, de que ara se'n donés compte de com està... Però jo crec que no se'n dona compte ara, crec que la cosa ja va. No, però... Me pareix molt bé el que dius, però quan un se'n dona compte de que no està mal fet, ha de ficar millors. Bueno, és que, a veure, com perquè sempre... Perquè si ha d'esperar a passar 3 anys per ficar millors, quan és l'alcalde no sé que els ha de ficar els millors. Però no sempre... O sigui, que que un ajuntament sigui conscient de que hi ha un problema no vol dir que pugui posar remei immediatament. Hi ha problemes en els que sí. En 8 anys no hi ha... A veure, me vinc a referir. Suposo que tot este programa per a contractar aquesta empresa de Cerdanyola, per a posar mesures, per a canviar el sistema de les multes, tot això requereix un pressupost. I este pressupost probablement... l'han d'aprovar d'un any per a l'altre, a no ser que tinguin una partida extraordinària i puguen traure-ho d'allí. No sé si... Hi ha coses, evidentment, que es poden agilitzar més. Exacte. El que passa és que sí que ha estat la pandèmia, després s'ha notat el repunt i possiblement es poden fer les coses amb més celeritat. No sé si és qüestió burocràtica o qüestió de posar-s'hi a la feina. No? El que sí que està clar és que algun remei s'hi ha de posar i s'ha de ser contundent perquè cada cop... és més l'incivisme i més difícil de controlar-ho. És que preparem l'altre dia, Manel. Jo li vaig preguntar a l'alcalde i no li dia directament a ell com a responsable d'un municipi, que possiblement també, però no tant. Però clar, per a ser contundents s'han de fer lleis contundents. Exacte. I les lleis les fan els polítics. Exacte. Perquè la justícia al final acaba aplicant allò que els polítics aproven. Clar, si els polítics avui en dia és una mica allò de bueno, els ocupes, espera't, perquè no sé què. No, és que si tu no robes més de 500 euros, és exacte, no ho sé, però si no robes més d'esta quantitat, si no robes més d'esta quantitat, això no sé què. Si tots són protecció al que delinquix, arriba un moment que diuen, escolta, quasi que val la pena delinquir. El que dia jo que es protegeix més al delinqüent que a la víctima. I això és una llei que han fet els polítics. Jo faria una petita diferenciació. Una cosa és delinquir, l'altra cosa és civisme. Correcte. Pot ser molt paregut, però no és el mateix. ¿Vale? Sí. Perquè delinquir és d'entrar contra les lleis en un benefici propi, normalment quan un delinquir és perquè roba alguna cosa per treure un benefici. És cert, però quan parla d'això... Incivisme és fer el cafre per fer-lo. Sí, però per exemple... Trencar retrovisors. Quin benefici en treus d'això? Però si crema un cotxe no és benefici. No. Però les normatives locals també han de controlar les pintades, les caques dels gos... Això d'incivisme també és qüestió... És passar per aquí que estem al programa, dos xicots, i no eren crios, en bicicleta per aquí damunt la cera, no? També és
però em refereixo que estes no parlo de delinqüents, sinó l'incivisme, claro. També són els polítics els que fiquen les normatives. Claro. Llavors... Clar, però és que tornem el mateix, Manel, com ho tallem? Perquè ja és que no tenim la fórmula de dir l'educació a casa, l'educació a l'escola... S'ha deixat fer massa. Clar, no sé què, és que com s'ha d'això? Que... S'ha deixat fer massa. Les restatges socials fa molt de mal. Local, evidentment. Localment... Culturalment estem com estem. S'han de posar ordenances que siguin més dures, no ho sé. No ho sé, és molt complicat. I llavors tenim un altre problema, que pots agarrar una persona... Aquesta persona no tinc un duro, ho faig que no té un duro. Pues han de ficar una norma que aquella persona es fica a llimpiar... A fer els treballs socials. Bueno, que sempre. Fa ser un treball ambient. Això s'ha de fer. Sí. I dir, ah, no, jo no tinc diners i no pago. Pues bueno, demà vindràs a treballar aquí sí, i anirà llimpiant sí, estic d'acord. Una sí, setmana. Sí, sí, sí. I potser després ho pensarà una altra vegada. Mm. Estic d'acord. Correcte. Però és que jo m'hauria de saber realment entestar l'arrel del problema de l'incivisme. La falta d'educació. La falta d'educació i la falta de normatives contundents sí, que passarà? Que tu? Eviten que es fe, sí, sí, tu que ser incívic o ser un delinqüent no tingui gaire càstig. Hi haurà uns típics gilipolles, en l'obre de la paraula. Però això han estat sempre, eh? Ja, què diran? N'hi haurà uns típics, pues veure, però sembla que cada dia n'hi ha... Anem a veure, jo què sé. Pues han ficat una fotetada superxula, va, a veure, anem per l'ítim, ens banyem dins i fem no sé què. I damunt ho penjarem a les redes socials. A veure, per exemple, coses com el que va passar a la zona del castell, que en una massa van trencar les escales de pedra que hi ha. Això no és incivisme, això és delinqüència. Això és delinqüència, claro, directament. Que encara que no sigui benefici, això ens costa al poble, ens costa diners. O altres actuacions que s'han fet al poble de trencar coses per trencar-les, sí. Per dir, s'està malament millor. O ratllar millor, cotxes, no? Perquè sí, està... Sí. L'altre dia ja acabo, davant de casa... Acabes? Davant de casa. Davant que acabes, dic? Sí, acabo. I un cotxe, un Audi... Surten dos i es foten una cervesa. Jo estava a la finestra. I tinc la llauna a terra. I tinc la llauna. I surto i dic, la boca i treu. Diu, la merda, me van dir. Dic, la merda, deus vindre tu de la merda. Sí, pues sí. Sí, sí, és que el problema sí. Damunt és això, que damunt te contesten. Si t'enfrentes... Si t'enfrentes... Encara que t'enfrentes en tota la educació... Has de callar. Sí, sí. Clar, llavors, i què has de fer, Baristo? Enfrentar-te a Abril de rebre una garrotada? No, que encara rebries prendre la matrícula i denunciar-ho a la policia? Saps què diran? No, jo no estava allà en aquesta hora, que diu, esto, home. Sí. Claro. La paraula teua contra la llei. Els millors no s'ha de ficar qui governa. Sí, vale. sí. Però ara, l'exemple que t'ho has posat. No, vale. Però escolteu, el tall de veu, l'alcalde diu clarament, l'administració ha d'assumir la seva responsabilitat, sí. Però els ciutadans també. Sí, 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 també, sí, clar, que no els ciutadans que volen col·laborar, com este cas de Baristo, que ja va dir, escolta, per favor, vés-te'n claro. A la merda. Sí. Què més has de fer, tu? No res, pots callar i anar-te'n per aquí. Pots tancar la porta de cap a dins de casa, per exemple. No, no. L'únic que pots fer és recollir-te la llauna. No. O et peguen i llavors tindràs la culpa tu. Exacte. Pues per això et dic que ella veurà com un ciutadà que va dir va llamar l'atenció a aquella gent perquè reflexioneixen. Potser aquella gent, si hagués sigut tal com Déu mana, ha dit, hòstia, senyor, perdó, tens raó, no m'he donat compte, ara ho replego. Això ha sigut la reacció correcta, hagués sigut. Mm-hmm. La reacció... La que s'espera a qualsevol persona, si li diu una educació, dius, claro. Pots replegar això, hòstia, per favor. Perdó. Clar. Ara, si I no es veien gent així de l'or. Un Audi, un cotxe, un Audi. Bueno, això avui però això no, tampoc no em pots fer molta imatge. Imagina el que m'anava dient. No, la marca del cotxe no determina l'educació. Però dic que no eren uns pobrets que anaven per allí. En l'ordre de los factores no altera el producte, pues una cosa. Saps què dius tu abans? Que potser no menjarem a casa, però almenys un Audi. Exacte. Tu vas dir abans, exemple, Baristo. Bueno, ho hem de deixar aquí, Anna, Baristo, Toni, ho hem de deixar aquí perquè arriben les notícies. Gràcies una vegada més per acompanyar-nos i tractar temes d'actualitat. Molt bé. Per doncs, fer més atractiu, no? Més passador el matí amb els nostres oients, amb les nostres opinions. Un plaer, saluts a tots. Anna, encantada. Molt bé. Fins la propera. Baristo, la propera, adéu. Adéu. Bon dia a tots.